Perquè tenim molts bons jugadors, serem més. Perquè som un club amb molta història, serem més. Perquè tenim molt bons entrenadors, serem més. Perquè som una gran família, serem més. Perquè som més que un club, serem més. Perquè tinc molts amics, serem més. Perquè el nostre futur, serem més. Perquè ens divertim molt, serem més. Perquè vull que l'Inter sigui campió, serem més. Perquè volem pujar a primera, serem més. Perquè l'Inter és una gran família, serem més. Perquè l'Inter és el millor, serem més.